és evident que amb la pandèmia que hem passat, amb la situació que hem passat, el personal del sector de la salut ha sigut el pal de paller de la societat. És qui ens ha aguantat, ho han passat molt malament, encara ho estan passant molt malament, perquè no oblidem que la pressió ha baixat, però continuem tenint una certa pressió, i per tant pensàvem que era bo aquesta recuperació de la Festa Major poder-la fer amb el pregó del personal de salut. És una feina que ens agrada, és una feina que nosaltres fem amb molt de gust perquè és el nostre ofici i el que volem fer, però els mesos de pandèmia van suposar un esforç i patir unes emocions que potser no estàvem acostumats a patir emocions tan intenses en tan poc temps. I el recolzament i el reconeixement d'aquesta labor, doncs jo crec que ens emociona i ens fa sentir orgullosos. Un orgullo de que en Viladecán, que es mi pueblo, pues nos hayan hecho una exposición reconociéndonos todo nuestro trabajo de todo este tiempo, que llevamos ya unos cuantos años. Esta exposición de toda nuestra trayectoria, que ha sido pues sobre todo en Viladecán y todo el Baix Llobregat y el Hospitalet. Y bueno, solo tengo palabras de agradecimiento, espero que pase mucha gente y la pueda ver. Y bueno, y agradecer a todas aquellas personas que siempre están delante de nuestro objetivo.